El cantant Joan Reig va oferir un concert el dilluns 30 d'abril a la sala polivalent del pavelló poliesportiu en el marc de les 31enes Jornades Culturals de Vandellòs. El bateria dels Pets va presentar el seu darrer treball, La Culpa, acompanyat amb la formació de trio. Des de cançons del disc que acabo de treure fins a cançons dels Pets, també, adaptades amb aquest format de trio. També versions de gent que a mi m'ha influenciat molt, tant a nivell com a músic i també com a persona, no? Com, no sé, Bob Dylan o gent que m'ha agradat molt de tota la vida, com els Creedence Clearwater Revival o l'Elvis Presley, també versions de Lluís Llach, també versions de gent dels anys 60 que cantaven en català. Bé, crec que és un recital bastant amè, no? Que combino material propi amb material d'altres artistes. Es tracta d'un vinil de 10 polzades amb 6 cançons que el músic de Constantí presenta aprofitant l'aturada de 2 anys dels Pets. I jo crec que el format físic que conté música és el millor per mi, el vinil, per l'artwork, per tot el disseny gràfic. No? Jo vinc d'una cultura que quan es comprava un disco, que ens costava molts diners, estàvem tota la setmana, tot el mes estalviant 250 o 300 pessetes o 400 pessetes que valia un LP quan jo era molt jove, no? Aleshores, aquells LPs els escoltaves infinitat de vegades, no? Te'ls saps de memòria. I hi havia com una litúrgia d'escoltar música, que era seure amb un bon equip, no? Amb dos altaveus, amb un estèreo ben separat, i agafar la caràtula, la carpeta, mirar les lletres, mirar els crèdits, qui toca aquí, qui toca allà, mirar les fotos. Tot això crec que amb el món digital s'ha perdut. El concert va finalitzar amb una actuació de DJ i servei de barra. El 1 de maig, Vandellòs va celebrar la festa familiar que ja s'ha convertit en un clàssic de les jornades culturals. Aquesta festa, que va començar a les 12 del migdia, va comptar amb un seguit d'activitats dirigides a tots els públics que va reunir unes 300 persones al pavelló. La muntem així un caire tipus familiar, on hi participa nens petits, gent gran, tots estem junts aquí, no? Vull dir, i la festa consisteix, pues, que comença amb uns inflables per la gent petita, concurs de puzzles que han fet, seguidament han fet concursos de paelles, hi ha 8 paelles que han competit entre elles, i ara entre tots, pues, mengem la paella, un vermut popular, també hem fet un vermut, amb un concert, bueno, és un continu d'actes tot el dia, no? Una festa en plan familiar, que és tota la família que s'integra dintre la festa. A més, també hi va haver ball de vermut i animació infantil. Les 31enes Jornades Culturals de Vandellòs, organitzades pel Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs, seguiran els propers 4 i 5 de maig amb la inauguració de l'exposició Near Than Life i la conferència El patrimoni i les noves tecnologies.